les he vist una mica fàcils. Pues que estan molt fortes. Canya els pedals! Doncs la primera volta bastant malament. He fet molts fallos tècnics que podria haver no fet. M'agradaria que es fessin més d'aquest estil. Bueno, realment tinc moltes ganes, és la primera carrera de l'any. Serà difícil perquè hem vingut a la Veu de Gentil. Bueno, són bastant difícils, hi ha molts tirons, coses molt divertides, difícils i maques pel públic. Canya els pedals! Espero la segona volta no fer aquests dos peus per temps. Les zones estan en un nivell assequible. El lloc del trial una passada. Tenia ganes de córrer aquí, en aquest escenari, i Barcelona. És beautiful place, és un lloc on ve molta gent a mirar i això ajuda molt a aquest esport. Avui 4. En 3, en 4. 4. No. La verdad que dar la enhorabuena a Trial Sport y Oci Sport, a todo el que haya colaborado porque, no, increíble. Nos hemos sentido como una Copa del Mundo, el entorno espectacular, lleno de gente, o sea, mejor no se puede, más no se puede pedir. Bueno, doncs a mi aquestes proves així indoors m'agraden molt, era una prova que estava feta per mi i la veritat és que els nervis m'han traicionat una mica, però la segona volta ho he sabut millorar. Faré tota la Copa del Món i a veure si puc anar al Mundial, a veure si em seleccionen i puc anar al Mundial. That was one of the greatest places to get a competition, so I enjoyed the place. The section was a bit too easy for me, so I did one stupid mistake, and then I'm out of the final. That was my first competition right now. The German season begins end of April, so I have the goals to go to the podium in the World Cups. So yeah, that's my goals. Today was a great day. The section was nice and funny. It wasn't really high for girls, so it was great and not impossible. And I rode really not really good, but really nice. And I really loved the sections. And thank you so much for the organization because it was great.